La primera vez que ves un muerto te asustas, pero en la baraca, durante el tiempo que estaba escondido, cada mañana había gente que moría. Y cada mañana oías un ruido, las mujeres que se ocupaban de la baraca cogían por los pies y oías la cabeza que hacía toc, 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 toc. Todos los que estaban a punto de morir, que estaban agonizando, que estaban... A mí me tocó dormir con un cadáver el primer día. Se ve que habían matado a tanta gente que no les dio tiempo a quitar los cadáveres. Campo de Matause. Las vidas que ha costado a la humanidad. El 6 d'agost de 1940, un comboi s'atura a l'estació de tren de Mauthausen, un poble austríac a mig camí entre Viena i Linz. A de fora l'espera una multitud de la SS, armada de dalt a baix i ben aferrada als seus camps. Fa crits estentoris i apunta cap als vagons amb els seus focus. Dins el comboi hi ha uns 900 republicans espanyols enviats des dels camps de tota França, ocupada pels nazis. Cap d'ells no sap on és ni quin destí li espera. No imaginen que el recinte que intueixen en la distància serà el seu infern, això en el millor dels casos, durant els propers 5 anys. El 25 a mitjanit, una mica abans, vàrem arribar a l'estació de Mauthausen. L'estació de Mauthausen ja va canviar tot, perquè hi havia, almenys jo no ho sé, 100 soldats, portaven uns focus grans, com era a mitjanit aquí, els gossos, crits, entraven als vagons i el que tenia maletes o sacs ho tiraban todo fuera, a patadas y a culatazos. Cuando llegamos a Mauthausen sucedió algo inusitado. No hay en ningún sitio del mundo un desbarajuste, un terror, un miedo. Empezó la subida de Mauthausen y a medida que se encauzaba el camino se oían tiros. Y estos eran los que ya, los mermados, los enfermos, los que ya no podían andar. Se oían tiros y supimos después que eran los que no podían seguir, los remataban. José María Aguirre viu a Mallorca des dels anys 50, però va néixer a Marquina-Chemain, Biscaia, l'any 1919. Lluità amb l'exèrcit republicà i va travessar la frontera francesa per Portbou el 2 de febrer de 1939. Bartomeu Marí viu a França des de l'any 1945. Va sortir d'Eivissa l'any 1936 i va lluitar amb el bàndol republicà durant la guerra, però va haver de fugir a França l'any 1939. La guerra civil espanyola s'havia acabat, però José María i Bartomeu encara havien de patir el tràngol més dur de la seva vida, Mauthausen, el camp de concentració nazi per on van passar més de 7.000 republicans, entre ells mig centenar de balears. Es parla d'espanyols deportats als camps nazis entre 9.000 i 10.000, que és una xifra no massa exacta. 7.000 van anar a raure a Mauthausen, aproximadament 7.000 sobre 9-10.000. D'aquestos 7.000 espanyols van morir entre 4.700 i 4.800. En quant a dades balears, una cinquantena de balears i la meitat, més o menys la meitat, hi van morir. Els republicans, aquests que van a parar a Mauthausen, són capturats a França quan la invasió de l'exèrcit alemany, de la Wehrmacht. Són capturats i, com tots els presoners de guerra, van a parar a uns camps que es diuen estalacs, que són els camps on hi ha milers i milers i milers de presoners de guerra
de totes les nacionalitats. En un moment donat, en aquests estalacs hi apareixen agents de la Gestapo que estan molt ben informats dels republicans que hi ha allà, perquè no només saben quins són, sinó que saben també quin ha sigut el seu paper durant la Guerra Civil, quina era la seva graduació militar, si en tenien, etc. I és que la comunicació entre el govern de Franco i el Tercer Reich va ser molt fluida. Fins i tot, al setembre de 1940, el ministre d'Afers Exteriors, Serrano Suñer, va reunir-se amb Hitler i Ribbentrop i, presumiblement, varen parlar sobre la situació dels presos republicans espanyols que començaven a arribar als camps de concentració nazis. Hi ha proves documentals que deixen ben clar que el govern franquista sabia perfectament quin era el destí dels republicans capturats pels alemanys. Además de los 2.000 mencionados rojos, a los 100.000 rojos españoles en total que se hallan en los campos de concentración instalados en los territorios franceses ocupados por las tropas alemanas. En caso de que el gobierno español se negara a ello, esta embajada agradecería una comunicación al Ministerio de Asuntos Exteriores. Però tot i això, mai no m'hagueu dit per canviar la seva situació o per reclamar-ne els deportats. Un bon dia es van presentar 2 o 3 o 4 tios de la Gestapo. No sabíem què eren, però en seguida vàrem dir que la Gestapo. I un per un passant ens posaven un cartel penjat amb un cordill al coll amb un número. I passàvem per un i la foto. Nosaltres no ho sabíem, però això era el fitxero ja en vísperes de Mauthausen. Si la Gestapo té aquesta informació tan detallada d'aquells republicans que fins aleshores han sigut presoners de guerra és perquè aquesta informació els ha arribat des del govern d'Espanya. Mauthausen va començar-se a construir l'any 1938 amb la intenció de confinar els dissidents de tota l'Àustria ocupada, però ben aviat va quedar-ne petit. L'any 1940, els primers contingents de republicans espanyols foren enviats a Mauthausen per continuar eixamplant el camp. Els jerarques nazis veuen l'oportunitat de que el camp sigui construït per una mà d'obra, que és una mà d'obra forta, són homes, la majoria en edat militar, i per tant és un col·lectiu que la seva finalitat, bàsicament, és destinar-los a Mauthausen perquè, de manera esclava, construeixin el camp. El camp de Mauthausen està dalt d'una collina que es va plegar per fer el camp. A l'hivern, quan la boira era baixa, el foc del crematori es quedava baix i se t'enganxava a la gargavella, et feia tossir, et picava aquest fum de carn cremada i carbó i tot això. Bartomeu Marí es va topar amb la crua realitat de Mauthausen el 25 de gener de 1941. Aquell hivern i els 4 restants els va passar lluitant per salvar la seva vida. Els passà a Mauthausen primer i a les instal·lacions d'Stia i Gusen després, amb el crematori al fons com a símbol d'un destí del que finalment va aconseguir fugir. Al entrar al campo, todavía estabas descalzo, te tiraban, ¿cuántos? 20 pares de zapatos, allá va. El zapato de una suela de madera de un tamaño como este, con una cinta encima, y con eso salías al día siguiente a trabajar. José María Aguirre va arribar a Mauthausen el setembre de 1940 i, com tots els deportats, va haver de passar el tràngol de les dutxes d'aigua freda, la rasurada de tot el cos i el calvari del període de quarantena, on es posava a prova la capacitat de patiment de tots els deportats. Després, va passar per la pedrera de Mauthausen, la principal font de riquesa de la SS. El mismo día, al día siguiente, nos dieron un número a mí, 4553, y tocó la cantera. La cantera era otra casa de locos. Los caballetes, las excavadoras, los petardos para hacer volar las piedras, chillidos, gritos, lloros. Juntament amb José María, de fet 7.000 republicans varen compartir el seu destí a partir d'aquell terrorífic estiu de 1940.
Mi nombre es José Alcubierre Pérez y mi número es este, 4100. El 5042. El 3760. 73666. Y nos hicieron bajar a la cantera, coger una piedra al hombro y subir 186 marchas que tiene. Hicimos 2 o 3 viajes por la mañana y 2 o 3 viajes por la tarde. Y me dieron a ir a trabajar a la cantera, a bajar las escaleras de 187 escalones, con el pico y la pala. Y entonces la gente más débil, esos morían. Particularmente los que más morían eran los judíos, porque los atacaban más a ellos que a nosotros. A Mauthausen, la pedrera i les seves escales eren sinònimes de mort. D'una mort lenta i angoixosa, producte de l'esgotament, o d'una caiguda, o d'un divertiment de la SS, que feia punteria amb els deportats des de dalt de la pedrera. No hi ha cap supervivent que hagi oblidat aquestes escales. Subir la cantera, subir 186 escaleras por los escalones llenos de hielo y de nieve, no era moco de pavo. Pero siempre, con o sin castigo, siempre había que subir una piedra, siempre. Ningún preso subía al campo a la tarde sin subir una piedra. Y a veces, si no lo hacía bien, 2. Y si ese día había más de fondo, cuando llegaba un empujón y 100 muertos, 100 heridos abajo, y así cada día. I siga per pujar com per baixar en socles de madera patinaves i a dalt de l'escala es posaven els cabos i els SSS amb mànecs i manegada bé i es pitjaven. El tio que caia no s'aixecava perquè li passaven 500 o 1.000 tios a sobre. Yo también me caía, nos caíamos todos. Cuando se caía uno, a veces se caían 20 o 30, uno detrás de otro. Y en esa caída llovía las piedras de arriba, que si te golpeaba la cabeza eras un hombre muerto. Entonces, ¿qué tenías que hacer? Usar el plato de la comida para protegerte de la caída de piedras que tiraban los nazis. Que a cada pedra d'aquesta escala hi ha la sang d'un deportat. Tot i que les possibilitats de morir eren gairebé infinites, inclosa una cambra de gas, a Mauthausen s'arribava a l'extermini a través del treball. És a dir, l'aniquilació dels presoners la produïa la duresa d'una feina esclava. Lo más horrible era todo esto. Una vez vi un montón de jóvenes, los vi cuando lo llevaron a la cámara de gas y le daban las toallas y hacían creer que se iban a duchar. Después que se reían porque no sabían nada, aparecían gaseados. A veure, ells calculaven que amb les condicions d'alimentació, d'higiene, etc., el terme mig de vida d'un deportat en un camp tipus Mauthausen era de 6 a 9 mesos. O sigui, es consideraven que podien explotar-los durant 6 a 9 mesos. No hi havia cap problema perquè la mà d'obra es renovava contínuament, perquè és que els convois no paraven d'arribar a Mauthausen. L'aportació gana, set, pallisses, falta de poder dormir, angústia, por, tot això conjunt i està manats per tios que eren gàngsters, criminals de tota categoria, que tenien dret de dir o mort sobre els prisioners. Centenars de milers, milions d'esclaus, de treballadors forçats, fent armes, traguent pedra, fent feina gratis, imagina't
imagina't el que va representar per la indústria bèl·lica i l'economia d'Alemanya. Quan moria un, posaven un altre treballador. Quan es moria aquest, en posaven un altre. No sé si Alemanya hagués aguantat 5 anys de guerra sense tants d'esclaus de totes les nacionalitats d'Europa. A Mauthausen, totes les feines imaginables corresponien als deportats. Uns treballaven a la pedrera, altres s'ocupaven de les tasques organitzatives i diàries del camp, uns altres treballaven als comandos exteriors i fins i tot n'hi havia que s'encarregaven de controlar els altres deportats. Per això, depenent del lloc de feina que l'atzar reservava a un i altre deportat, les possibilitats de sobreviure augmentaven o disminuïen considerablement. Cap es considera un heroi, una mena de Superman que té poders físics especials que el permet aguantar més que els altres. De totes maneres, hi havia que tenir una bona condició física i mental, però hi ha una paraula, un denominador comú que utilitzen tots els supervivents. Com vam aconseguir sortir d'allí? Perquè vam tenir sort. A vegades la sort, altres la intuïció i també el sisè sentit que havien desenvolupat els deportats els salvaren d'una mort gairebé segura. José María sempre ha pensat que li deu la vida a un metge espanyol que podia haver-lo matat amb una injecció letal i no va fer-ho. I és que els presos sabien perfectament que una de les maneres de matar més utilitzades per l'SS era aplicar una injecció de metzina directament al cor, sobretot els deportats que tenien la mala sort de contreure alguna malaltia. José María va estar a punt de rebre-ne una. Yo contraigo la erisipela. Así ya cuando estás normal, ya estás siempre en peligro de muerte. Fíjate si te contraes una enfermedad contagiosa. Y el médico al quien no pude dar las gracias ha desaparecido. Ayer no te preocupes, pero dentro. Porque yo me salvé de aquella circunstancia, el único que se sepa. Y me he dado vueltas a la cabeza una y otra vez. Solo hay una explicación, que el doctor Fresas cambiase el contenido de la aguja, de la inyección. No hay otra explicación. Però Mauthausen no es reduïa només al camp central, sinó que estava formada per altres instal·lacions amb les mateixes finalitats de treball i repressió que a vegades tenien unes dimensions impressionants. Els més importants varen ser Gusen, que també comptava amb una cantera pròpia, Ebenze, Stia i un d'especialment sinistre, el castell de Hartheim. Una de les instal·lacions que estava molt vinculada al camp era un castell a Hartheim, que aquest castell era un centre d'eutanàsia, és a dir, aquells centres destinats a l'eliminació de totes aquelles persones que es considerava que eren un cost per mantenir i que, per tant, s'havien d'eliminar. I això va significar que des de l'any 1934 s'endegui una campanya per buidar asils, per buidar hospitals de tots aquells malalts, discapacitats, físics, psíquics, etc. Doncs aquestes instal·lacions continuen funcionant, però aleshores tenen la missió d'eliminar aquells deportats que en els camps estan també ja molt malmesos, estan febles i ja no resisteixen més. Hartheim és una mena de castell dels horrors. I efectivament hi van morir els 4 menorquins que hi van anar, d'allí ja no van sortir, com la majoria, per no dir tots. Jaume Mercadal Orfila, de Lleó, Manel Marquès Pons, de Ciutadella, Àlvar Cardona Carreras i Antoni Mercadal Cardona, ambdós de Maó, moriren a la cambra de gas del castell de Hartheim. Tots ells i els altres 18 deportats menorquins als camps nazis han rebut l'homenatge del seu poble amb la inauguració d'un monument a la seva memòria a Ciutadella. Han hagut de passar gairebé 65 anys per honorar públicament la memòria d'aquests republicans menorquins que varen lluitar contra els nazis. Però a hores d'ara, Menorca ha estat l'única de les illes que ho ha fet. Els 23 mallorquins, els 15 eivissencs i els 5 formenterencs que passaren pels camps nazis encara no han rebut homenatge.
Tot i les dures condicions de Mauthausen, els republicans que hi resistiren els 2 primers hiverns varen començar a fer-se forts dins del camp. De fet, a partir de l'any 42, alguns republicans varen ocupar llocs d'importància dins l'estructura de Mauthausen i això els va permetre fer feines menys dures i a la vegada organitzar-se com a col·lectiu. Per això, la majoria d'aquells que varen sobreviure els 2 primers anys a Mauthausen varen salvar la seva vida. Arriba un moment que, treballant en els comandos, la situació dels espanyols millora un poc. També hem de pensar que comencen a arribar contingents de soviètics, que són els que reemplacen els espanyols a la pedrera, per tant, a les feines més dures. Els espanyols que ja estan en la pell dura, han passat 2 o 3 anys, parlant de l'any 43 o això, comencen a organitzar-se. I es munten comitès de resistència interna espanyola, francesa, d'altres països. El paper dels deportats republicans al camp queda ben palès amb les fotografies que varen permetre que el món conegués les atrocitats dels nazis als camps de concentració. I és que 3 deportats republicans que feien feina al laboratori fotogràfic de l'SS varen jugar-se la vida per robar un munt de negatius i treure-los del camp. Francesc Boix, Antonio García i Paco Cereceda aconseguiren robar els negatius, però no hauria estat possible amagar-los sense l'ajut dels joves del comando Pochaja. En austriaco se dice Pochagen, los españoles no lo sabían pronunciar bien y nos bautizaron Pochacas y nos quedamos show Pochaca. Pochaca, ven aquí tú, y nos llamaban Pochaca. Un d'aquests Pochaja era eivissenc i nomia Bartomeu Ballori Andrade. Aquest comando treballava fora del camp i això els va permetre treure els negatius per guardar-los a casa d'una dona austríaca anomenada Anna Poina. Gràcies a aquesta acció, aquestes fotografies varen servir de prova als judicis de Nuremberg. Però, a més, aquesta posició cada vegada més important dels republicans a dins el camp els hi va permetre salvar altres vides, com la d'un nin jueu i alemany anomenat Siegfried. Bé, en Siegfried Meyer és un personatge molt singular que va tenir una història molt curiosa, perquè ell va ser deportat a 2 camps, dos camps nazis. Sa família, els pares i ell, van ser deportats a Auschwitz. I a Auschwitz ja sabem el que els hi passaven als jueus, els pares van ser exterminats. Mi madre murió más o menos 2 o 3 meses después de la llegada, tuvo el tifus. Me dijeron, para que no la mande al crematorio, le vamos a hacer una inyección de aire comprimido, no va a sufrir y así va a morir. Y yo recuerdo esto como una cosa muy fría, no me conmociona porque me parecía la mejor idea, ¿no? Mi padre cuando fue deportado ya era bastante mayor. No era un hombre fuerte ni joven, ¿no? Le hicieron trabajar con piedras, no pudo levantar, en fin, le dieron una patada y murió así en el borde de la carretera, ¿no? Siegfried arribà a Auschwitz amb 7 anys. La seva mare l'amagà fins que morí i després va haver de passar al camp dels homes. Allà va assabentar-se de la mort de son pare, va superar el tifus i va aconseguir esquivar la cambra de gas. Però allò que Siegfried no va poder evitar va ser que li marcassin a la pell el seu número de matrícula. Es muy doloroso esto. La mujer que me lo ha hecho me dijo, te va a hacer daño, pero te lo voy a hacer muy bonito y vas a estar contento. Efectivamente, cuando lo comparas con los otros números, está muy bien hecho, ¿no? 117.943. Lo juego a la loto, pues si me toca. Sería bonito, ¿no? L'any 1944, amb l'avanç de les tropes soviètiques, els nazis varen evacuar Auschwitz. Siegfried,
Juntament amb altres supervivents del camp, va partir en tren cap a Mauthausen, tot i que ell encara no sabia on anava. Se evacuó el campo y nos metieron en un tren sin techo en pleno invierno con la nieve. Y era tremendo porque hacía mucho frío y no teníamos ropa. Y yo he visto gente morir a mi lado y entonces allí me asusté. Porque cuando ves gente incluso que comen seres humanos, es decir, que cuando tenían hambre, cogían un trozo de piel y la comían así, porque no tenían nada. Cuando ves esto, te dice, ya es lo último. El hecho es que cuando me desperté ya estaba en Mauthausen. Només arribar a Mauthausen, Siegfried va tenir molta sort. Es va rebel·lar contra l'SS i en lloc de rebre un càstig exemplar, el capità del camp, Bachmeier, el va enviar amb els republicans espanyols. El hombre que estaba allí al cargo de cortar el pelo, yo no me dejé hacer, me puso a gritar, aquí nadie me ha quitado el pelo, e hizo un escándalo tan grande que el jefe de campo se acercó y ¿qué pasa aquí? ¿Qué es esto? Entonces me llevó aparte y me dijo, ¿cómo es que un niño como tú está aquí? ¿De dónde vienes? Entonces le conté que estaba en un convoy, que el convoy venía de Auschwitz y que yo estaba con esa gente que había llegado. Ese hombre me ha dicho, pues ya no te va a pasar nada, te vamos a hacer un uniforme de bombero y te pondremos en la baraca de los españoles. Al barracó dels espanyols, Siegfried va conèixer qui seria el seu nou pare, Saturnino Navazo, un deportat republicà que era futbolista abans de la guerra i que es va fer càrrec de Siegfried a Mauthausen. En Mauthausen yo tenía familia ya. Estaba arropado por Navazo y todos sus amigos, de verdad. Y nunca he sentido tanto cariño conmigo que con estos hombres. El 5 de maig de 1945 va ser un dia de festa per Siegfried, per Navazo i per a tots els deportats que havien sobreviscut a Mauthausen. Aquell dia va arribar al camp una avantguarda de l'exèrcit americà que els va confirmar que la guerra havia acabat. ¿Esta la hiciste los españoles? Esto lo pintó entre las sábanas que cogió de los alemanes, de los SS, y la pintó. Los españoles antifascistas saludan a la fuerza aliada. Un parell de dies abans, la SS havia abandonat el camp i els deportats s'havien fet amb el control de Mauthausen, tot i que temien la tornada dels nazis. Ara ja sabien que eren lliures. Pero yo supliqué a Navazo, le he dicho, pues, guárdame contigo, ¿por qué no puedo quedarme contigo? En fin, no sé lo que le dijo, pero he conseguido convencerle de que me guarde con él. Entonces había que mentir, porque para salir del campo te daban un papel provisional, ¿no? Entonces él me aleccionó, me dijo, tú te llamas Luis Navazo, has nacido en Madrid, calle Don Quijote, 43, 4 caminos. Esto se ha quedado aquí. Després va seguir amb ell, va seguir visquent amb ell, se'n van anar a París o per la zona de París. I quan era jovenet es va fer cantant, es va fer cantautor. I l'any 1967, quan ja havia deixat la carrera musical, que va ser bastant curta, va instal·lar-se a Eivissa, on va dedicar-se a diversos negocis, de restauració, del món de la moda, etc. Siegfried s'havia passat tota la vida intentant demostrar a Navazo que era digne de tot allò que aquest havia fet per ell, que valia la pena haver-lo salvat, haver-lo criat i haver-lo educat. Per això sempre va intentar que Navazo estàs orgullós de ser el seu pare. La cançó primer i la seva aventura eivissenca després varen ser un homenatge de Siegfried a Navazo.
y la aventura de Ibiza me ha hecho olvidar completamente la canción y siempre con la cabeza para Navasso, ¿no? Era la más grande felicidad de mi vida de poder demostrarle todo esto. Com va passar amb Saturnino Navazo, l'alegria de l'alliberament va transformar-se en desencís per als republicans. Aviat varen comprovar que no podien anar enlloc, que no podien tornar a casa, perquè la victòria aliada no havia suposat la caiguda de Franco i que ningú no els reclamava. Aquesta és la gran decepció dels republicans quan s'alliberen els camps, que veuen com van marxant, tots els col·lectius ja surten de Mauthausen i se'n tornen als seus països, i ells es queden allà, és a dir, que hi ha molts que un cop alliberat el camp estan un mes i mig. Per què? Pues perquè no saben on anar, no hi ha cap país que els reclami. Porque nadie nos reclamaba a nosotros. Nosotros fuimos los primeros a entrar a Mauthausen y los últimos a salir. Los rusos marcharon a Rusia enseguida, un día de más tarde. Los franceses los reclamó también, lo llevaron. Los checos estaban muy cerca, se marcharon también. Los yugoslavos bajaban con los barcos por el Danubio, lleno, viva Tito, y marchaban para Yugoslavia. Bueno, todos esos marcharon todos. Y los españoles, ¿y dónde íbamos a ir? Nadie nos reclamaba. Finalment, De Gaulle va reclamar als republicans gràcies a la insistència d'altres deportats francesos i a poc varen establir-se a França. Però la situació havia canviat, perquè una vegada vençuts els nazis, començava un altre combat, la Guerra Freda. Per als deportats republicans s'esvaïren els seus somnis de justícia i els seus 9 anys de lluita a vida o mort contra el feixisme que varen començar amb la Guerra Civil caigueren en l'oblit. La transició es va fer malament. Es va fer un borrón y cuenta nueva que diuen els castellans, la democràcia va endavant, però hem de fer un silenci de tot el que va passar a la Guerra Civil. Els republicans deportats als camps nazis són perdedors de la Guerra Civil. Van haver de callar, van haver de patir en privat, o sigui que mai van ser reconeguts, i quan els ha arribat el reconeixement per molts d'ells ja ha sigut tard. José María Aguirre va callar durant 35 anys. En sortir de Mauthausen va viure a França, on va patir una forta depressió, de la qual a poc va anar recuperant-se. Als anys 50 va venir a Mallorca animat per un company de deportació. L'argument del seu amic era ben sòlid. A l'illa, el turisme augmentava i es necessitaven treballadors que parlassin idiomes. José María n'havia pres el camp i va venir a treballar a l'hoteleria. A Mallorca va conèixer Sara, la dona que el va fer parlar sobre el seu passat per poder viure el present. I ara, gairebé 70 anys després de l'alliberament, José María ha estat capaç d'explicar la seva història a les escoles perquè els infants i els joves sàpiguen què va passar i no permetin que la història torni a repetir-se. Tenía que soltar, tenía que hablar, eso. Pero esto ha pasado con todos, han tardado más o menos, pero ha pasado con todos. Porque fue lento, fue muy lento, tardó meses y meses, pero le iba muy bien cada vez que empezaba a hablar. Y ahora, desde los años en que empezó a dar conferencias a los colegios y todo esto le fue muy, muy beneficioso. Y los chavales le escuchan y beben sus palabras y están pendientes de todo lo que dice. Pues entonces se empleaban todos los medios. La vacuna era lo más rápido y lo más limpio. Se ponían en fila unos cuantos y a la cámara de gas. No lo vi, después de la guerra no le pude agradecer porque no lo he visto más. Pero seguro que le debo la vida. ¿Alguno quiere saber algo más? El que no ho sabia, no es podia imaginar que dins aquelles alambrades es passaven les coses que es passaven. Dels 7.000 republicans que s'estima que passaren per Mauthausen, 49 havien nascut a Balears.
14 menorquins, 9 mallorquins, 5 formenterencs i 2 eivissencs perderen la vida a Mauthausen i els seus camps annexos. Només de 9 aconseguiren sortir en vida d'aquest infern.